Hola a tots i totes i benvinguts una nova setmana als reptes musicals. Aquesta setmana comencem amb el repte número 7. Però abans que res, tal com vos havia promès, estic tan content de les respostes que esteu enviant que vaig decidir fer-vos un regal. Això sí, en forma musical. He gaudit moltíssim gravant aquesta cançó i espero que vosaltres també gaudiu d'ella. Vos deixo sense més amb el següent vídeo. Yo soy el rey del jazz gagogo, el más mono rey del swing. Más alto ya no he de subir y esto me hace sufrir. Yo quiero ser hombre como tú y en la ciudad gozar. Como hombre yo quiero vivir, ser tan mono me va a aburrir. Y quiero ser como tú, andar como tú, sí. Hablar como tú, sí. Tú. A tu salud, dímelo a mí. Si el fuego aquí me lo traerías tú. ¿Qué os sembla? ¿La conegueu? És la cançó Quiero ser como tú del Libro de la Selva. He escollit aquesta cançó per diferents motius. El primer és perquè és una de les cançons de la meva infància. Com tots i totes, moltes pel·lícules han format part de nosaltres. I aquesta va ser una de les primeres pel·lícules que jo vaig veure i que la seva música em va cautivar tant que m'ha marcat fins a dia d'avui. Com sabeu, la música és una part fonamental de qualsevol pel·lícula. Però a més és una cançó superviva, alegre, amb un ritme molt viu, que em transmet una energia, per a mi, molt important. És per això que va ser la cançó que anem a utilitzar al repte número 7. Però anem a escoltar una versió diferent. Escoltarem una versió interpretada principalment per un trombó de bares, que és un instrument de la família de bent metall, i es caracteritza principalment perquè és un dels pocs instruments que utilitza una vara per a fer les seues notes. Però per a mostrar-vos com va funcionar el repte, necessita un ajudant. I en aquesta ocasió em va ajudar també un personatge que m'ha acompanyat des de la meva infància. Vos presento a Woody, que va ser el meu ajudant per a aquest repte. Així que junts anem a mostrar-vos què anem a fer al repte número 7. Fins ara! Com heu vist, és un repte senzill, on anem a utilitzar el nostre cos per a crear música, és a dir, anem a utilitzar la percussió corporal. I per a això anem a diferenciar en dues altures, les notes més agudes que farem amb les palmes i les notes més greus que farem amb els nostres genolls. Els ritmes que estem utilitzant estan formats en un compàs de 4x4 i utilitzem figures com la blanca amb una durada de 2 pulsacions, la negra amb una durada d'una pulsació i el parell de corxeres amb una durada també d'una pulsació. En què va consistir el vostre paper? Al igual que hem mostrat en l'exemple, sabeu que la música funciona igual que el nostre llenguatge, amb frases de pregunta i resposta. Per tant, aquest xoc musical es basa en la pregunta i la resposta. A continuació veureu un vídeo on escoltarem sols la meua part, és a dir, totes les parts de pregunta. I vosaltres el que aneu a fer és la part que feia Woody, que són les respostes, repetint el mateix ritme que haurem escoltat. Tot i això, va ser senzill perquè vos vaig a deixar també la partitura a la part de baix, igual que el vídeo d'exemple, per a que així pugueu seguir allò que estem interpretant.
Com sempre, me podreu fer arribar els vostres vídeos mitjançant WeTransfer o Google Drive al meu correu electrònic. Tinc moltíssimes ganes de veure les vostres respostes perquè sé que van a ser supercreatives, que van a ser molt ingenioses i divertides. I una vegada més, anem a estar parlant d'un muntó de reptes aconseguits. Segur! Sense més, xics i xiques, ens veurem la propera setmana. Però això sí, ens apropem a final de curs i per tant ens apropem al final dels reptes musicals. La propera setmana us presentaré un repte musical, però va ser un poc diferent. Molt especial, tinc moltíssimes ganes de treure la llum i això sí, sols anem a necessitar una cosa superimportant. I és que per a la propera setmana busquem una estona, 4-5 minuts, no va durar molt més, per a veure el vídeo del repte tots junts en família. Tots els membres que viuen a la nostra casa, sempre i quan siga possible. Espero que el gaudiu moltíssim, que ho passeu superbé amb la música i ens tornarem a veure la setmana que ve. Sense més, cuideu-se moltíssim, que tot això ho anem a parar junts. Espero que estigueu molt, molt bé. Vos envio una abraçada supergran a tots i totes i un bes molt gran. Fins prompte!